Una comissaria de Mossos assaltada per fanàtics musulmans que anaven a alliberar el seu imam detingut per ocupació il·legal. 11 pakistanesos detinguts que volien literalment separar el cap del cos els qui tenim el valor de denunciar i combatre l'avenç islamista a Catalunya. 6 d'ells, per cert, ja són al carrer a punt per poder tornar a identificar objectius i prendre mides dels nostres clatells. 5 assassinats en una setmana. Milers d'usuaris de Rodalies atrapats entre això que en diuen vagons i que ha resultat ser un manyoc de ferralla. 115 milions d'euros destinats a atendre menors no acompanyats, 4.000 euros per cap, més del doble dels que es destinen a l'atenció a la gent gran i a les persones dependents de la nostra terra. Tenim un president i un govern que treballen obertament per la nostra substitució cultural, ètica, demogràfica i política. Com s'ho faran per contrarrestar la inseguretat, el fanatisme, la misogínia, l'homofòbia que han dut a casa nostra i que, a més han subvencionat a cop de talonari? Faran cursos de drets humans, com deia Junts, o expulsaran a qui mai no hauria d'haver entrat, com defensa Aliança Catalana? O potser continuaran fent la viu-viu, com fa el PSOE, d'ençà que l'herba és verda? Gràcies. Per respondre, té la paraula el president de la Generalitat. S'ha de tenir molta barra i ser molt poca vergonya per frivolitzar amb els drets humans. I més en els temps que corren. S'ha de tenir, i torno a repetir, molta barra i molt poca vergonya per frivolitzar amb els drets humans. I a vostè li convindrien bastants cursos de drets humans i d'educació i de cortesia. Per respondre, per preguntar, té la paraula la diputada senyora Sílvia Oriol Serra. La situació és extremadament greu i vostès intenten desdramatitzar-la, però el drama hi és i previsiblement anirà a més. I anirà a més per culpa de la irresponsabilitat manifesta de la casta política, perquè vostè assenyala, senyor Illa, i d'altres decapiten. Faria bé de guardar-se el dit i de guardar-se el bonisme per a aquells que encara se'n passin les seves excuses i les seves mentides.